Bé, crec que és molt important viure amb una mirada positiva l'horitzó. Esperança és horitzó. Esperança és construir cada dia el demà. I construir-lo, doncs, a partir dels somnis de millora del nostre món, però sobretot com a creient, que Déu sempre ens invita a créixer, ens invita a caminar, a creure en les seves promeses. Potser a vegades pot venir de temperament personal, però crec que un somriure, un donar la mà, un ajudar a aixecar-se, tot això és esperança. I sembrar-la amb la mirada, sembrar-la amb el perdó. Una de les coses importants de la vida que ajuda a tenir és saber que hem de ser perdonats i perdonar 70 vegades 7. Això és l'Evangeli. I així ajudem a la gent doncs, a caminar. A vegades hi ha moltes formes, però crec que som invitats doncs, a créixer, a pujar i saber que Déu està en el nostre horitzó.